Robot Dreams de Pablo Berger, La Ermita de Carlota Pereda o l'australiana Late Night with the Devil són algunes de les pel·lícules que es podran veure aquesta tardor a la 56a edició del Festival de Cinema de Sitges. S'han avançat ja aquests i altres títols, a banda de la presència de figures com el director de Pixar, Lee Unkrich, i també la primera directora d'una pel·lícula de zombis, Mary Lambert, entre d'altres. Com ja es va anunciar, el film Hermana Muerte, de Paco Plaza, serà l'encarregat d'obrir el festival com a mostra del pes de les produccions catalanes i espanyoles. A banda dels films de Pablo Berger i Carlota Pereda, també es farà la presentació de la segona temporada de la sèrie 30 monedes, d'Àlex de la Iglesia. També hi haurà una important presència francesa, amb The Animal Kingdom o Vincent debe morir, sense oblidar les cinematografies emergents, com en el cas de la malaia Tiger Stripes o la pakistanesa In Flames. Una oferta variada molt enorme, que abarca totes les tendències del fantàstic actual, que fa èmfasis en els punts que al festival les interessen, les pel·lícules també dirigides per dones, les pel·lícules de països emergents, i sobretot de l'actualitat i de les tendències del fantàstic. Quant a les estrelles, a banda de Lee Unkrich o Mary Lambert, el festival també comptarà amb la presència del cineasta italià Lamberto Bava o de l'actriu alemanya Barbara Buchet, que rebrà el premi Nosferatu.